Avui, quan acabi el dia, se n'aniran al llit amb gana gairebé 800 milions de persones a tot el món. Avui, quan acabi el dia, s'hauran llançat milions de tones d'aliments a tot el món. És així de simple. Així de dolorós. Així d'inacceptable. A Mans Unides, fa anys que ens rebel·lem contra aquesta realitat, que lluitem contra la fam al món. Perquè no podem permetre que 800 milions de persones passin gana. En cap cas. I encara menys quan hi ha aliments per a tothom. Sabem que és possible acabar amb la fam si ens comprometem a educar, a sensibilitzar, a canviar els nostres estils de vida, a actuar. El consum elevat dels països desenvolupats, la sobreexplotació dels recursos naturals, la utilització d'aliments com a biocombustibles i l'ús excessiu de fertilitzants químics i de pesticides que contaminen sòls i aigua, entre d'altres, ens condueixen a una situació insostenible per al medi ambient que afecta directament les persones més vulnerables. A Mans Unides, denunciem la insostenibilitat del nostre model actual de produir aliments i treballem perquè les poblacions locals siguin conscients del seu dret a l'alimentació. A més, fomentem que aquestes poblacions participin en el disseny i engegada dels plans locals relatius al desenvolupament agrícola, la propietat de les terres, l'organització de cultius, la gestió de l'aigua o l'explotació de selves i boscos. Ajudem a millorar les tècniques agrícoles per obtenir una productivitat més alta, compatible amb el medi ambient. En alguns llocs es perd més del 40% de les collites per falta de mitjans de conservació o d'un processament inadequat. És per això que donem suport a projectes que milloren la conservació de les collites fins que es consumeixen. La mercantilització dels aliments té un gran impacte sobre la fam. Impedeix l'accés a l'alimentació als qui no tenen recursos econòmics suficients. A més, l'especulació converteix aliments bàsics en actius financers. Els desnaturalitza. Fa que els mercats juguin amb l'escassetat i amb els preus, sense que importin ni la producció ni la finalitat real del menjar, que és ser un aliment per a les persones. A Mans Unides denunciem l'especulació. Defensem les persones. I perquè entenem que l'alimentació és un dret, no un negoci, col·laborem en projectes de capacitació i suport a la indústria agrícola local per atacar el problema des de l'origen. Donem suport a la creació de reserves alimentàries i a la gestió d'excedents per garantir l'accés directe als aliments. I també a les xarxes de comerç just i a la creació de cooperatives per produir i vendre aliments. El planeta produeix prou aliments per a tothom. Però milions de persones, generalment dels països més pobres, no hi accedeixen. Mentrestant, als països rics és on més es malgasta. A Mans Unides treballem també a la nostra societat on el transport, la manipulació inadequada, les estrictes normatives de mesures i grandàries, els aliments que caduquen sense consumir-se o, senzillament, la destrucció de productes per apujar els preus són algunes de les causes de la pèrdua i el desaprofitament d'aliments, per a les quals hi ha solucions. Busquem un consum d'aliments més sostenible i solidari. No podem permetre que es malgastin aliments mentre condemnem a la fam gran part de la població. Estem llançant a les escombraries la solució per a la fam al món. La solució és possible. Ho sabem bé. Però perquè es produeixin els canvis, és necessari actuar. Cal vèncer inèrcies, trencar barreres. Necessitem ser més. Més persones sensibilitzades i compromeses. Aquí i a tot el món. Perquè el món no necessita més menjar. Necessita més gent compromesa.
I tu? T'hi compromets?